diversificar el grup, poder optar a entrar en un altre sector que fins ara no treballàvem. Aliances amb centres sociosanitaris, sanitaris que fins ara no teníem. Optimitzar, el que he dit abans, que els nostres professionals, realment aquesta capacitat inventiva que tenen i que són una font d'idea realment, doncs realment tinguin una mica més de sortida que no teníem fins ara en el món de l'automoció. I que a partir d'aquí, d'entrar en aquest sector, vam crear un spin-off, una empresa, que en aquest cas és Ventura Medical Technologies, que es dedica, molt petita empresa, però que ens basem en tota els professionals de l'empresa més gran per desenvolupar els projectes. La sort que tenim també és que fa tants anys que estem al món industrial, coneixem tota la indústria paral·lela, no solament d'automoció, de metalls, sinó de polímers, etc. Per tant, podem col·laborar en qualsevol projecte perquè podem fer altres aliances. Per tant, és fer un networking, realment una xarxa molt àmplia, anar agafant sempre col·laboradors que ens puguin ajudar al desenvolupament de les idees que han de sortir de vosaltres. Per nosaltres, les fundacions, nosaltres com menys fundacions i més especialitzades siguin millor, perquè a nosaltres ens afavoreix molt la feina. A nosaltres ens arriben molts projectes que realment no han passat per un centre d'innovació, moltes vegades perquè diuen no vull anar al centre d'innovació perquè m'agradeixen, perquè hi ha fet un cop i aquest tema no va sortir, perquè té la sensació que no tenen agilitat. No tots els centres d'innovació, no és l'IDIAP, que és una excepció, n'hi ha moltes, però ens hem trobat casos que té el professional directament a casa nostra, portant, a vegades, l'anècdota que porten un aparell. L'altre dia va venir un senyor, un metge, amb una raqueta de tenis, i no és una raqueta de tenis, i no, és que porto l'aparell perquè nunca el veig a l'hospital. Què passa, no? Vull dir, era perquè és que ja vaig tenir una altra idea en un altre moment i doncs me'l van encallar allà, que millor el van encallar a fi de bé, perquè realment potser el projecte no era prou interessant i realment no podia sortir al mercat. Però curiosament, i clar, què fem? Reconduir-lo cap a l'hospital i cap al centre d'innovació que li toca. No tothom, evidentment, no tot l'hospital ni tots els centres de primària tenen, clar, ens interessa que hi hagi centres d'innovació que tinguin possibilitat d'assessorar a la majoria de centres assistencials de Catalunya, que siguin potents, que ho facin bé, que siguin àgils i que els professionals els vegin com a referent realment. Nosaltres no podem ser el referent, encara que jo estic relacionada amb el món de la salut i conec molta gent i a vegades m'ha vingut un projecte d'aquests com a anècdota, per coneixences personals, però realment necessitem que les fundacions siguin considerades realment com els consultors i els assessors que us ajudaran sempre a agafar el bon camí amb una idea i que us diran si aquella idea és o no, realment es pot posar al mercat per estudis de mercat, es fa conjuntament un pla de negoci amb l'empresa que s'ha de fer, per tant, vull dir que compteu amb ells perquè realment és molt important. I quant al centre de salut, què aconseguim amb tot això i amb el departament en general? Realment tenir nous productes al mercat en benefici de la salut del pacient, millorar l'eficiència d'aquests serveis i realment tenir un soci industrial que estigui amb ells amb aquelles idees que en principi poden ser descabellades o que sigui una idea com una il·luminació, però moltes d'aquestes idees, encara que molt petites que siguin, realment pensem que són molt importants. Com a reptes, i aquí acabo, hem d'aprendre, no és només clar, jo crec que conec molts experiències de salut, però quan va començar l'empresa, l'Espinol, es trobaven que anaven a un hospital, a un centre d'innovació, i clar, no coneixien com anaven els projectes, quin temps hi havia. Vam començar el projecte del vehicle escalat fa 5 anys. Semblava que en 2 anys ja tindríem el producte al mercat. Penseu que financem tot, financem des dels prototips, els assaigs clínics, sí que han hagut alguna ajuda de subvenció, però com a empresa privada que era industrial no estàvem acostumats a les subvencions. Ara ens sona una mica més i anem a buscar alguna cosa perquè ens ajudi, perquè realment sempre el nostre benefici és quan el producte està al mercat, perquè comptem que aquest producte és bo i que amb els guanys que posarà al mercat recuperarem la inversió. Per tant, el risc que assumim és molt alt, però ho volem fer mentre seguim venent pistons, perquè en aquest moment la base nostra econòmica és l'empresa de l'automoció. Però ja tenim molts projectes endavant i pensem que realment això en poc temps podríem començar a tenir un retorn econòmic. Bé, com els centres assistencials també han de conèixer l'empresa privada, han de saber això, han de saber que l'empresa privada no és una empresa que guanya diners i que només va guanyar diners. Evidentment que hem de guanyar diners perquè si no guanyem diners hem de tancar les portes. Jo estava molt bé al CatSalut, però m'agradaria no haver de tornar perquè hem tancat l'empresa perquè no ha funcionat. Per tant, hem de guanyar diners perquè hem d'aconseguir que, a més,
poder contractar fins i tot més professionals, més enginyers. Ahir justament estava amb l'UPC per veure per algun tipus de projecte necessitem col·laborar amb algun tipus d'enginyer, electrònic, informàtic, etc., que no tenim nosaltres. Per tant, això fa que la xarxa sigui més gran i puguem donar també una mica més de valor al sistema. I per acabar, aquest és el nostre equip. Per acabar també, justament ahir va sortir, un tema ara que veig aquí vam estar treballant fa un temps al Pla d'Innovació d'Atenció Primària en un projecte de continència urinària amb el clínic i amb infermeres del clínic que volien fer un projecte que des d'infermeria dels CAPs es poguessin fer un exercici de rehabilitació perquè no haver de portar les dones cap a centres especialitzats en temes d'aquest. Per tant, vaig veure ahir que aquest projecte havia avançat, que fins i tot ja estava a punt de sortir al mercat, i per aquestes coses, vulguis o no, per la meva anterior faceta en el pla d'innovació, em satisfà perquè he vist que era un projecte que va sortir de 3 anys i ja hi ha hagut algú que ha desenvolupat la idea, es van treballar una espècie de tablets, una espècie de telèfons en el qual la dona veu perfectament quin és l'exercici que fa, si realment això pot o no contribuir a una millora de la musculatura per prevenir la incontinència urinària, i ara el que hem de fer és bàsicament posar-ho al mercat, no nosaltres, des de l'OPC. I segurament hi haurà empreses com la nostra que hi podem accedir i realment fer-ho. Per tant, qualsevol idea pot ser bona. Demano també als centres, la direcció dels centres assistencials que ajudin, que incentivin els seus professionals en aquestes idees, que es creïn aquestes sessions de creativitat perquè les fundacions facin bé la seva feina, que és assessorar i reconduir aquestes idees, i hi hagi una empresa com la nostra que la podem portar el producte al mercat i realment que sigui un èxit per tots. Bé, però no pot ser una mica.